bastir una ciutat metropolitana territorialment equilibrada, ecològicament sostenible i socialment justa. Una ciutat comuna, construïda des de l'equitat territorial i el diàleg entre municipis. El Pla Besòs, que vam presentar fa poc, i ens vam trobar amb l'alcaldessa, constitueix una oportunitat immillorable per fer aquest somni possible, Cal acompanyar aquest pla d'un projecte de futur, de manera que el Besòs esdevingui el nou eix articulador de la ciutat metropolitana. Moncada, per la seva ubicació central en l'eix Besòs, ha de recuperar la centralitat que li pertoca. I aquesta centralitat passa, entre d'altres coses, per, evidentment, el soterrament de les vies del tren.